Ellie Simon sorgeix d'una proposta meva, a partir d'una experiència meva. Jo vaig estar cuidant a ma mare els seus últims anys, primer fent companyia perquè estava bé, després ja cuidant, i volia parlar d'això. Volia parlar de les que cuiden i de les que es deixen cuidar, de les relacions mares i filles en aquesta última etapa de la vida, que no és fàcil. Evidentment, no és ma mare, la mare d'aquí, perquè jo no volia parlar de la meva mare. Jo volia parlar del fet, de l'experiència, no del meu cas concret, que no li interessa a ningú. Volia fer una cosa més universal, que la mare fos una mica totes les mares i la filla fos una mica totes les filles que treballen i han de treure temps com sigui perquè aquella persona que se'n va, que se sent sola i que té por, et necessita. Molta gent m'ha donat les gràcies per parlar d'això. Molta gent. Perquè jo, a més, pensava, a veure, les dones són les que omplen els teatres, ho sento, però de moment és així. Les biblioteques, els museus, els clubs de lectura, i moltes vegades les sales de cinema. I no es parla d'elles. No parlem d'elles, perquè a més són les dones d'una certa edat. I elles van a veure-ho tot, malgrat no els expliquin res que els pertany. Clar, vaig pensar, home, doncs, una mica, no? I és molt gustós veure com a la platea la gent va fent, saps? Com dient, sí, noies, saps? I jo volia fer un homenatge també a aquesta generació de dones que no van poder triar la seva vida, que van ser mares perquè era el que tocava, que ens van cuidar els marits, van cuidar els pares, i quan els havíem de cuidar elles, tots treballàvem. Home, em semblava molt injust per elles, no? I també és una mica un homenatge a tota aquesta generació. Sí. Estic cansada, ja. Sí, esclar. De mi. No, cansada no, i farta de mi, No. de perdre el temps amb una vella inútil. Que no. No. Com fas aquesta cantarella? Sones tan falsa. No! Ai, no pot, no estàs cansada de mi. Si fos per tu, em vindries a veure un cop al mes, com feies abans. Abans. Abans, molt abans, mama, quan el papa encara vivia. La meva mare no va treballar. Jo sabia que jo havia de treballar, jo volia treballar, però jo sempre vaig pensar, jo no sóc tan bona mare com ma mare, perquè ella només estava per nosaltres. I jo tinc una feina, m'absento molt de casa, els meus fills no em tenen les 24 hores. Jo mateixa em deia, bueno, no entris aquí perquè ets una dona, has de treballar, t'agrada aquesta feina, tens feina, o sigui, oblida't tant d'això, però el que has viscut. Per tant, jo crec que les filles que ja han viscut amb mares treballadores ho tindran una mica més fàcil, tot i que si han viscut també la culpa, com l'hem viscut jo, en el meu cas, la culpa de no ser-hi, la culpa d'estar absent, la culpa, doncs no és un gran exemple, no? Per tot això que t'he dit, doncs participar en un cicle que es diu Veu de Dona és tot un honor per mi. Espero que la gent ho entengui així i entenguin tota aquesta part de conxorxa amb la dona i d'intentar reflexar una situació que majoritàriament és de dones. I és un luxe i és un honor.